Potser em miro el melic, no dic que no. A prop d'allí, suposo, hi ha la porta, l'accés al flux matern que em reconforta, el nèctar de partida del meu jo, aquell suc transparent, curull de vida, extracte d'infantesa amb 1000 sabors, ve deu fluir, com sempre, espès d'enyors, pel centre del meu ventre d'acollida. Recargolat el cos, busco l'entrada, o encara millor dit, veig la sortida d'aquest imperi en mans de la mentida que enterboleix la Déu i fa solada. I observo amb esperança el punt d'on ara, que encara em tiba el nus enjugassat, vull fer brollar de nou la claredat, sentir el seu rajolí sobre la cara i en fresc refer el camí sortit de mare fins retrobar l'origen, la matriu, xuclar-ne l'elixir intuïtiu, desentranyar el jo fals que l'emmascara i aprendre a destriar amb l'esbudellada lo poc que em cal del molt que ja no em cal. Recuperar el cervell umbilical, tornar-me a connectar d'una vegada. Talent umbilical. Montse Gort.